Més de 900 persones dormen al carrer cada nit a Barcelona. Per ajudar a canviar aquesta situació, el pròxim 23 d'abril, la Casa Batlló es vesteix de roses i col·labora amb la Fundació Arrels perquè, entre tots, aconseguim que més persones tinguin una llar. Col·labora. Entre tots farem que cada dia menys persones dormin al carrer. Aquest Sant Jordi, vine a la Casa Batlló i regala la rosa solidària.